El fa goig voler aquesta plaça plena de gent, que voli tanta pensionista, tanta gent reivindicativa, que ara és amigues, que ara que no són, que ara que no tinc el gust de conèixer-los. Tot i això, a veure, anem a fer l'acte i ara va parlar una altra persona. I aquell que vulgui parlar després, que hi ha el micro obert. Ara parla el company Enric. Moltes gràcies a tots per seguir lluitant per lo que, per els que sou i per els que serem. A mi ja me falta poc. Simplement volia, en nom de l'Ajuntament de Vinaròs, dir que no totes les institucions estem en el mateix puesto, que realment les institucions tenen que representar a les ciutadanes i als ciutadans i estem perquè lluites com aquelles són possibles. I volia simplement dir una cosa. No estem aquí reivindicant coses que són impossibles. Lo que tenim que tindre clar és que les pensions, el pagament de les pensions és possible tècnicament, no és una quimera com alguns volen fer-nos creure, que volen fer-nos creure que als anys 70 es podien pagar les pensions i ara en el segle XXI no les podrem pagar. I per què dic això? Perquè només en les rebaixes que s'han fet en la reforma laboral, només recuperant el nivell dels salaris a una acció per a que cotitzen correctament, només ficant prioritats, com han citat els companys, respecte a lo que és rescatar autopistes o altres qüestions que van a les butxaques de molt pocs. L'únic que volia transmetre és que creiem fermament, molta gent creiem fermament que és possible tècnicament, que és factible i que és desitjable que les pensions estiguen garantitzades perquè és un deure que tenim tots en la societat. En aquests moments el pagament global de les pensions en Espanya està situat molt per baix de la majoria dels països, pagant igualant a tots els pensionistes amb la pujada de l'IPC anual s'alcançaria en torn al 14% del pressupost, que és el que estan les pensions en França i en la majoria dels països. Simplement saludar-vos i dir-vos que endavant. Moltes gràcies. Compañeros, yo solo puedo decir que hoy me duele el corazón de la clase obrera, porque somos obreros y hemos levantado a este país, a este puñetero país que nos lo destrozaron. No son buenos tiempos ni para los derechos ni para la libertad del obrero. Y la prueba de ello es que nos han llevado a lo más hondo del profundo de la miseria. Decía Engels, hubo dos filósofos, Engels decía que en la historia siempre hay dos acontecimientos, los hechos y las personas. Y Carlos Marx, el que escribió El Gran Capital, donde decía que la riqueza de todo un pueblo viene basada entre el capital y el trabajo y que debería ser totalmente equitativamente repartido. Y nos ha ocurrido dos cosas. La tragedia. Cuando hubo una república, y lo digo por los que somos ya viejos, mayores, pero con dos pelotas y con dos ovarios, ocurrió una gran desgracia. En este país hubo una guerra civil que destrozó al país y hubo más de 2 millones de ciudadanos nuestros muertos. Y lo logramos levantar. Pero lo logramos levantar los que ahora somos mayores. Bueno, yo de estatura soy pequeñito. Pero con nuestro esfuerzo, con nuestra lucha. ¿Y qué ha pasado? ¿Qué nos han estimado? ¿Qué valoración nos han hecho que ahora nos tienen a los que hemos levantado este país en la miseria? Nuestros políticos, esos que llaman políticos, que resulta que ellos sí que viven bien y el pueblo vive mal. Hay una cosa, eso era la tragedia. Pero la farsa fue que después de que acabara la guerra y después de que el general Franco muriera, aquí se pretendió crear una democracia. Y entre los partidos se repartieron la tarta para ver cómo salía. ¿Y sabéis lo que salió? Pues salió una constitución que era el libro verde de Petete. Tienes derecho a trabajar, tienes derecho a un jornal digno, tienes derecho a la vivienda,
¿Pero quién coños tiene derecho? O te lo ganabas o nada. El Estado no hizo nada. Fue un libro que no vale para nada. Y para colmo, en lugar de meter dentro de la Constitución el fondo de pensiones, se lo repartieron como los millonarios de Davos, al Pacto de Toledo. Allí nos juntamos cuatro amiguetes y decimos qué es lo que tienen que ganar de las pensiones los trabajadores. Yo no sé por qué será, pero no hemos tenido ningún presidente, y no digo partidos, que coño, que no saben hablar inglés. ¡Anda la hostia! ¿Eh? Y entonces, ¿qué pasa? Que uno nos metió en la OTAN, ¿eh?, con todos sus asesores, que lo único que hizo fue cargarse al personal que íbamos a guerras que no eran nuestras. Nos metió en la Comunidad Económica Europea cuando este país tenía industria, tenía textiles, tenía barcos, tenía tierra de regadío. En la cual... Sí, senyora, sí, estic d'acord. Ni corona, ni pensions de vitalícies, ni una mica més de dignitat per jubilats. Sí, senyora, tota la raó del món. Anem a veure, llegirem, estem tots d'acord. Si tots els estem aquí, estem tots d'acord. Volem una mica de més de dignitat per a tots els pensionistes. Vaig a llegir el comunicat i després donem per acabar l'acte. Moltes gràcies a tots. 1978, tots els actuals pensionistes jubilats estem en el mercat laboral. La majoria de nosaltres estem subjectes a unes condicions de treball que res tenien que envejar. Molts de nosaltres, especialment els més grans, tingueren que enfrontar-nos a l'hora de la jubilació a la gens agradable sorpresa de la trampa empresarial en les cotitzacions de la Seguretat Social. En aquell moment, la lluita per obtenir unes condicions de treball i salaris dignes fou l'objectiu principal de les organitzacions sindicals, i es van obtenir un èxit notable, no exempt de conseqüències per a alguns dels seus màxims representants. Amb l'arribada de la suposada democràcia de la que gaudim, s'aconseguiren substantius avenços en la reducció de jornada laboral i en la cotització de les hores extraordinàries que fins a aquell moment moltes empreses pagaven en negre per a gatzara d'aquells que preferien un té i dos que et daré, sense ser conscient de les conseqüències del futur. Una de les conseqüències d'aquelles pràctiques són els imports de les pensions de jubilació que no arriben per les circumstàncies econòmiques actuals a cobrir les mínimes necessitats dels seus preceptors. No pensem solament en l'insult que suposa el compromís d'increment del 0,25. Pensem també en aquells que no arriben a fi de mes després d'haver dedicat 40 anys de la seva vida a treballar per viure dignament. Avui i per demà. Endavant i a seguir. Com ha dit el company, seguirem venint sempre que hi haguem convocatòria a nivell estatal, provincial o que sigui, seguirem venint i seguirem estant aquí al costat de tots vosaltres, com vosaltres m'ho recolzeu a nosaltres. Moltes gràcies a tots.